La dieta és fonamental, ja sabem que hem de menjar una dieta rica en vegetals, rica en fibra, pobra en grasses. Això vol dir intentar disminuir el consum de carn vermella a una o dues vegades per setmana, intentar disminuir el consum de carn processada, i la que sí que podem menjar és tot tipus de carn blanca i tot tipus de peix.